nostra activitat principal és el món de la restauració, també som bar, i ens dediquem a fer tant menús com la carta. El principal ha sigut la rentabilitat que poden oferir aquestes plaques i també deixar que si podem millorar el medi ambient sempre és important. Les plaques solars ens ajuden a millorar. Tots aquells restaurants que tinguin un alt consum amb aquelles hores de sol, ja sigui al de dia, és bastant interessant instal·lar plaques solars, ja que és bastant rendible.